L'Associació de Veïns d'Alba Rosa ha celebrat una festa de barri plena d'activitats. Després de dues setmanes d'actes a l'aire lliure, el lliurament de premis de diferents proves ha posat punt i final de la celebració. Ha anat tot molt bé, la gent ha col·laborat molt, s'ha participat molt i tot ha anat doncs, sobre rodes. El destacar és que tots són destacables. Per exemple, la gincama, que ara acabem de donar els premis, Pues, eh, ja fa anys que ho fem i bueno, pues, eh, és molt agradable. Fem una, o fem, fem una partida de dòmino, una de parxís, una de petanca, llavors això ho fem per punts i el que té més punts pues, és el que guanya. Per exemple, la festa d'ahir, que és la, la festa grossa, per dir-ho d'una manera, que ve l'orquestra, i que la gent vam tenir afortunadament molta sort perquè va venir moltíssima gent. Dins del programa d'actes també es va incloure una desfilada de moda i la col·laboració amb el Punt Solidari aportant aliments per a les famílies més necessitades de la ciutat.